Benvinguts al Parlem de tu. El passat mes de juny, l'hoquei Olot feia història arribant a l'ascens a la Lliga d'Hoquei Plata i ho feia amb un històric del club a la banqueta, Miqui Ràfols. Recordem el moment. Amb aquest 2-1, falten 2 segons i el partit acabarà. El partit acaba amb victòria de l'hoquei Olot. L'hoquei Olot que s'endú la victòria en aquest partit ho ha tornat a aconseguir. Ho ha aconseguit en el segon partit. L'hoquei Olot ha tornat a fer història. Ho ha aconseguit avui guanyant 2-1 en el segon partit contra el Barça C. Mentre donem la benvinguda al primer equip del club patí hoquei Olot. Ajuda de la bona. Estem en deute amb tu. Miqui Ràfols! I gran referent al club, ara des de la banqueta. Miqui Ràfols, benvingut. Gràcies. Com recordes tu aquests últims dies, aquests últims minuts? Home, molta emoció. Es barregen moltes coses i molts records i penses des de que has format part del club de petit que era un esport que poca gent coneixia, que anava molt poca gent al pavelló i al final doncs està celebrant un ascens a una categoria que en el moment que nosaltres jugàvem de petits no teníem, la veiem molt lluny, havíem de desplaçar-nos a altres ciutats per poder veure partits així, doncs molt content i molt orgullós d'haver tingut la sort de formar part. Doncs ho recordarem perquè recorrerem amb tu aquesta evolució del Club Hoquei Olot que doncs està molt empaltada amb la teva pròpia trajectòria personal. Tu reps l'encàrrec, diguéssim, de ser a la banqueta en aquest últim tram de la Lliga. Ja havies complert una primera etapa com a entrenador i, clar, suposa, doncs, això, un repte mai aconseguit. No sé, en aquell moment que et fan la proposta, tu coneixies segurament les peces, per dir-ho d'alguna manera, els elements que hi estaven a la plantilla, les possibilitats d'aconseguir-ho, però en aquell moment suposo que l'imaginaves com un repte majúscul, no? Què et fa decidir? Em fa decidir sobretot el fet de que conec els jugadors i pel que em va expressar el club i algun dels jugadors estaven en una situació que volien un canvi. Per les alçades de temporada era complicat anar a buscar un entrenador perquè els que els hi podien quadrar, doncs tothom estava ja ocupant banqueta. I per tant, en un principi era com una mica un favor, no? Després, a la llarga, crec que el favor va ser bastant mutu, no? Perquè ells també, el fet de trucar-me i acabar com va acabar, doncs és una cosa que m'enduré per sempre. Per tant, el favor va ser mutu. Però en un primer moment va ser això. Anem a ajudar al club, estan en aquesta situació, tinc jugadors que hi tinc amistat, que els conec de fa molts anys, que em demanen això i era un repte que vaig pensar a casa, en família, si podia assumir, perquè em conec, sé com em prenc les coses, sé les hores que després li dedico. I era un temps curt, jo sabia que en això sí que estava disposat a donar el 100% dels mesos fins a final de temporada. I bueno, en aquell moment la veritat és que no vaig pensar en l'ascens, vaig pensar en les coses que jo veia de l'equip que es podien millorar, doncs, i una mica les mancances que ells creien que faltaven, doncs fer aquest treball perquè tot l'equip i els jugadors també individualment poguessin seguir evolucionant i creixent. Quins elements es van conjuminar, segons tu, per obrar el miracle? Jo crec que el primer i bàsic és que els jugadors tenien la qualitat per fer-ho. Aquest és bàsic. A més, se li sumava
la qualitat i unes ganes increïbles per fer créixer el club. Aquests jugadors se'ls senten molt i llavors no hi va haver-hi mai cap problema per fer entrenaments en extres, per fer entrenaments en cap de setmana, si es jugava el diumenge, doncs fer un petit entrenament el dissabte. Tots o la gran majoria dels jugadors també feien algun treball fora de la pista, perquè les hores de pista són les que són, i llavors tots també feien unes sessions de treball de força perquè ells volien, no perquè jo els hi hagués dit. Per tant, crec que aquest és el primer punt, el propi desig que tenien els jugadors i la qualitat, no? I llavors, bueno, al final et prepares i vas competint i s'ajunten altres factors. Està claríssim que, igual que quan jo vaig agafar l'equip hi havia lesions i al final de temporada doncs, jugadors importants es van recuperar i els vam tenir. Moments puntuals de partit, que tens aquella sort de que de tu tenir encert i que l'altre equip no el tingui. Se sumen moltes coses, no? Però està clar que hi ha d'haver-hi una motxilla en els jugadors i una base, perquè quan arribis en aquests moments les coses surtin. Vull dir que és una mica una balança. Sempre et cal aquest punt d'encert, de sort, digue-li com vulguis, però cal que darrere hi hagi tota la qualitat que ells tenien. Vas explicar en una entrevista aquí, en aquesta casa, a la televisió, que tu havies estat entrenador d'aquests nois quan encara eren molt més petits, amb 8 anys, i que marxàveu a vegades de les sessions d'entrenament per fer altres activitats d'aquells que feien pinya, em penso que era la piscina, una d'aquestes activitats. El vincle emocional també és molt important per aconseguir-ho, aquesta confiança mútua, el volem d'alguna manera també fer-ho per tu, però fer-ho per qui tens al teu costat, si és important per tu. Jo crec que sí. Jo crec que el vincle que ells tenen fa que no vegis l'altre que està a l'equip com a un rival que t'està triant minuts, sinó que el vegis com a un company, que te n'alegris quan va bé, quan li van bé les coses, i que tu intentis millorar, perquè tot el jugador té aquesta part egoista de voler ser protagonista, de voler jugar, però sempre des d'un punt sa, jo crec que aquesta amistat que ells tenen. Després, en el meu cas, sí que un cop ho vam aconseguir, la satisfacció era molt més grossa del que podria haver estat en un altre lloc, per el que tu dius, no? Per aquest vincle. També és veritat que, per altra banda, això ho has de saber gestionar, perquè aquesta confiança, aquesta amistat, quan tu estàs entrenant, el jugador ha d'entendre que no hi és, que et pot caure molt bé, que pot ser molt amic teu, però tu al final el que estàs buscant és aconseguir que l'equip funcioni, i a vegades t'equivoques, a vegades no, però prens decisions que afecten personalment. Però s'ha d'entendre que el que estàs fent és una decisió que es basa en el joc, no en l'amistat, no? Per tant, aquí sí que bueno, és un punt més complicat, tot i que la veritat és que s'ha d'agrair la resposta que van tenir sempre tots els jugadors amb les decisions que van prendre, tant l'Adri com jo, mentre vam estar portant l'equip. I sé que ho has explicat diverses vegades, però ara, amb la distància, pensant en fred, la decisió de no continuar després, quan s'ha aconseguit l'ascens, també la tenies molt meditant, potser per aquest donar-vos el favor que vau pactar, no? Sí, en veritat, la idea d'entrenar va ser com hem explicat abans, va ser una situació, jo en aquell moment no ho tenia en ment, i com et deia abans, em conec, sé que un cop assumeixo el repte i em decideixo, em costa molt que el meu cap no estigui donant-li voltes a l'equip, pensant com fer millorar aquell, a l'altre, què podem fer aquí, què podem fer allà. I això implica un desgast personal meu i també un desgast familiar, perquè vol dir que tot l'any gira al voltant del hoquei i de l'equip, i he passat molt de temps com a jugador, també uns anys com a entrenador, i tenia ganes d'ara que els nens són petits i encara tenen ganes de fer coses amb els pares, doncs poder estar, no?, una mica. I bueno, vaig prendre la decisió. Estic tranquil i m'ho miro des de la distància una mica, perquè la que m'hi poso gaire, el cap torna a engegar de seguida, no?
ho miro des de la distància, ara una mica trist perquè sé com ho viuen i segur que no estan contents de com estan anant les coses, però segur que això canviarà. És un salt d'inici que estan patint, no? No sé si pel que expliques, quan els nens es facin grans, tu pensaràs d'alguna altra manera i no tanques la porta. No. La veritat és que és un esport que m'agrada molt. El segueixo igualment. Segueixo l'Olot, però segueixo Hockey Lliga. Miro a vegades, si tinc temps, coses de la Lliga Portuguesa, de la Lliga Italiana. Vull dir, en aquest aspecte sóc molt friqui del hockey, m'agrada molt, conec els jugadors, i per tant no ho descarto, no et puc dir ara mateix si ho faré o no, no ho descarto, però bueno, és una cosa que pot tornar a passar. Sí. Recordes la primera vegada que vas veure un volcà de la Garrotxa? Amb qui et trobaves i què et va fer sentir? No, perquè... Clar, soc d'aquí, visc aquí des de petit i la veritat és que no tinc el record d'aquell dia en concret. És un aspecte que crec que n'he set o li he donat com més importància o l'he gaudit més gran que no pas de més petit. De més petit hi són, no? Ho dones per fet, quan passeges o t'enfiles a Sant Francesc, o que sigui, saps que estàs en un volcà, però després, quan m'he anat fent gran, sí que, també amb la feina de mestre, sí que ha sigut allò una característica nostra que m'ha agradat i que m'ha cridat l'atenció. Ho vam dir la setmana passada que vam tenir aquí a Xavier Buch, àrbitre de waterpolo, i ha estat en waterpolo durant molt de temps, que la societat, no només a la Garrotxa, arreu, et porta d'alguna manera a que l'esport que provis al principi sigui el de donar xuts a la pilota, no? En el teu cas, qui o què et va portar al món de l'hoquei, dels patins, de les TIC? Doncs en aquest aspecte no m'agradaria equivocar-me, però crec que era una iniciativa que es feia des de joventut, des d'esport de l'Ajuntament. Es repartien uns fulls amb activitats quan en aquest cas jo feia primer de primària, tenia 6 anys, en el que s'ofertaven diferents activitats esportives i llavors amb un company de la classe, en Xevi Bayona, doncs vam decidir anar a patinar al pavelló amb en Josep Jou, que era el que feia una mica l'escoleta, i vam estar aquell any patinant, i a partir d'aquí vam entrar al club, i allà ens vam quedar, fins que llavors vaig marxar amb 19 anys, però des dels 6 fins als 19 va ser la meva primera etapa al club. Com recordes la teva etapa com a jugador al Club Hoquei Olot? Club Patí Hoquei Olot. Doncs molt amb els valors, molts valors dels que es mantenen ara. Un club molt familiar, recordo molt les festes que fèiem a final de temporada, en què ens ajuntàvem totes les categories, una mica el conèixer-nos tots, encara que poguessis... hi haguessin jugadors que tinguessin 5 anys més que tu o n'higuessin de 5 anys menys que tu. Hi havia molta coneixença entre nosaltres, un club petit, el treure una mica tota aquesta part més que pot tenir, per exemple, el futbol, d'una expectativa d'èxit o de que sigui un esport que tingui molt ressò, això feia rebaixar molt l'atenció i es vivien els partits d'una altra manera. Jo recordo no guanyar els primers partits fins que feia 3 o 4 anys que jugàvem a hockey i emportar-nos 10, 12, 15 gols per partit i no passava res. Vull dir, seguíem entrenant, seguíem jugant i seguíem anant perquè allà hi estàvem a gust, estàvem amb els amics, no? A més eren gent de diferents escoles i ens trobàvem allà i era doncs, el nostre cercle d'amistats i el nostre esport. I de les teves etapes com a entrenador? Ja com a entrenador venia de tota l'etapa com a jugador també fora, per tant, vivia el hoquei d'una manera molt més professional, per dir-ho així, i amb molta més responsabilitat. Un cop, a més, en una etapa vaig compaginar la coordinació també
una mica l'última etapa de jugador i la coordinació també una mica amb entrenador. Bueno, et sents responsable, vols que les coses funcionin i en certa manera deixa ja de ser una mica un joc. Jo sempre ho he dit, ho gaudeixo molt, però per mi no és una desconnexió com quan ets un nen que vas a fer esport, no? Mm. És una responsabilitat i per tant, de les teves decisions, de la teva preparació d'entrenaments, de com facis funcionar l'equip, en depèn molta gent, no? Mm. I llavors sí que canvia una mica, no hi ha aquest punt de desconnexió o de divertir-se tant com poder la tens quan ets jugador. Què vas aprofitar, diguéssim, què te'n vas emportar d'aquesta experiència que explicaves com a jugador fora del club, Olotí? Doncs, bueno, el veure el que sona, el que és l'èlit dins del hockey, l'entendre que si tens la sort de formar part d'un equip i que, a més, en aquest equip hi crees vincles i amistats, doncs s'han d'aprofitar perquè no passa sovint. El fet d'haver d'entrenar, d'haver-te d'exigir tant a dins com a fora de la pista, no, les coses no només et surten bé perquè entrenis els 3 o 4 dies a la setmana a l'hora i mitja o les 2 de sessió, si realment vols estar en l'èlit i realment vols estar en categories altes, la teva vida gira entorn a això. Per tant, la teva alimentació, el teu descans, el teva preparació va molt més enllà dels entrenaments. En aquest aspecte vaig tenir la sort de poder-ho disfrutar i de poder estar amb altres entrenadors que m'ensenyessin altres maneres. No, bueno, és això, anar recollint aquesta part que seria més d'èlit, que en aquell moment el club aquí a Olot no existia i que si m'hagués quedat aquí, doncs m'haguessin faltat totes aquestes experiències. Mm-hmm. Has dit un dels factors importants de l'escena, l'ascens a l'Hockey Plata, era la qualitat dels propis jugadors. Què ha passat en aquest temps que hem arribat a aquest punt des de que tu tenies 6 anys i veies doncs, això, aquesta fita molt llunyana, gairebé impensable o inimaginable. Què ha passat dins del club? Perquè la competència amb altres esports, amb altres disciplines, ja ha seguit sent, no? Jo crec que el bagatge i els anys, no? Crec que quan jo vaig començar el club amb 6 anys, el club està fundat el 83, per tant, jo he nascut el 82, per tant, era un club molt, molt jove, vinga, posem-s'hi, no? Hi ha uns nens que volen jugar a hockey, però tampoc ningú havia estat mai fora del hockey Olot, no havia vist això a altres entrenaments, havia estat amb altres entrenadors. A mesura que van passant els anys, la gent també, quan va estudiar fora a l'universitat, doncs alguns comencen a jugar en altres clubs, encara que siguin un parell d'anys o 3, tenen altres entrenadors. A poc ara, tots els entrenadors que estem tinguent al club han sigut jugadors durant molt de temps, alguns han estat en categories molt altes, per tant, això és un cercle, no?, que en bucle, en positiu, que fa que cada vegada la qualitat de la gent que està formant part del club, el marcar-se els objectius, el tenir clar cap on vols anar, estigui molt més clara que en un inici, no? I bueno, tocant de peus a terra i seguint amb aquests valors que jo crec que són molt importants, de que el club és molt familiar i que ens coneixem molt, s'ha de seguir creixent com s'està fent fins ara. Tu has complert, doncs, podríem dir, una primera etapa vital en el club. Has dit el content que t'ha fet doncs, aconseguir aquest èxit. Haguessis imaginat aquest tancament personal amb el club, d'alguna manera, també, de la teva vida? Mai. Mai. Crec que moltes vegades, i quan he parlat amb altra gent d'esport, de hockey o d'altres disciplines, crec que moltes vegades la gent de seguida parla de frustració si els objectius que s'ha marcat no són jugar al Barça, jugar una copa de, no, guanyar una copa de... Jo tenia un desig de jugar alt, tenia un desig de
després de poder aconseguir coses com a entrenador, però sempre he gaudit molt del camí. Llavors, al final estic content del que s'ha aconseguit i, com tu dius, acabar aquesta etapa en el meu club, aconseguint primer com a jugador un ascens a Nacional Catalana, que no s'havia aconseguit mai, després com a entrenador un ascens a l'Hockey Lliga Plata, la veritat és que no ho canviaria, ho he dit moltes vegades. He tingut la sort de guanyar algunes altres coses amb altres clubs. Segurament per pes del trofeu es podria considerar, no? Doncs un ascens a Hockey Lliga, per exemple, amb el Maçanet, es podria considerar més important, però jo no canvio el que he aconseguit aquí, perquè és això, és amb la meva gent, amb la meva pista, no? És amb el meu club, i això, doncs, bueno, et fa sentir molt, molt més orgullós del que el podés sentir. D'altra manera, és egocèntricament et sents molt bé, no? Però és com més individual. I aquí, com hem parlat abans, és tan compartit, veus que hi ha tanta gent que està gaudint d'allò que tu t'havies format part, que clar, la satisfacció és molt més gran. Arribem a les acaballes del programa i et volia demanar quina persona convidaries a fer una ruta per la Garrotxa, on aniríeu i per quin motiu? Doncs mira, convidaria a qualsevol grup d'alumnes que tingués com a tutor, una mica per al que hem estat parlant abans. Perquè tu ets docent. Eh? Sí, crec que és important que coneguin l'entorn. Crec que tenim un entorn privilegiat. Jo me l'estimo, me'l sento molt meu, i crec que si sóc capaç de transmetre això als meus alumnes, aquest patrimoni que tenim a la Garrotxa quedarà en bones mans, no? Per tant, m'enduria qualsevol dels grups, de fet ja ho estem fent, i un dels racons que m'agrada, perquè és molt pròxim i no té cap dificultat, és la gradera que hi ha al Montsacopa, darrere del cementiri. Crec que és un espai molt impressionant, que moltes vegades quan estem allà penses, viatjaries per visitar un lloc com aquest, no? Veus les diferents capes del volcà, canvien les roques de color. És un espai que crec que és especial i seria un dels punts que segur que m'aturaria. I quina cançó o melodia en aquests moments és especial per tu i també per quin motiu? Doncs és una cançó d'un amic, que a més és padrí de la meva filla, que es diu el lloc de... i l'autor és l'Albert Girona. I a més és una cançó que tota la família hi hem format part, perquè vam estar ajudant amb tot el tema del videoclip, la meva filla hi surt, no? I llavors se sumen moltes coses, no? Que ella surti en el videoclip, que la cançó l'hagi fet el seu padrí, que a més nosaltres passéssim tots uns dies de rodatge, transportant material i ajudant una mica en tot el que va ser la creació del videoclip, doncs, bueno, és una cançó que tant per mi com per casa és molt especial. Doncs, Miqui Ràfols, ha estat un plaer parlar de tu amb tu avui a Olot Televisió. Moltes gràcies. Bé, la setmana vinent seguirem parlant. En aquest cas, sí, vindrà i tindrem amb nosaltres Kajsa Ol-Bahram, que és una noia que és procedent de l'àrea de la Cabília, del nord d'Àfrica, i veurem com segueix treballant per aquella comunitat des d'aquí, des de la Garrotxa. Els esperem la setmana vinent. Adéu-siau. Arbres cargolats, hi havia un camí mig amagat. Seguint-lo entre la boira, enmig d'un silenci estrany, el camí s'estrenyia entre parets i estimbals. Allà una vella arcada sota la vegetació senyalava que s'havia arribat al lloc.